Salvem el català. Gramàtica parda. Sal. Exemple, a l'amanida hi falta una mica de sal. Gramàtica parda. Va, no em prenyis més. I sal d'aquí. Turbant. Exemple, en Mohamed porta un turbant al cap. Gramàtica parda. Si vas buscant bolets, em pots anar turbant. Facilitats. Exemple, gràcies per donar-me tantes facilitats. Gramàtica parda. Avui és el teu aniversari, oi? Facilitats. Anca. Exemple, la part tova de les galtes del cul també se'n diu anca. Gramàtica parda. Encara et sembli que no, ho faré igualment. Si Dalí fes un podcast, seria com el nostre. Els mansos.